Hola a totes i tots. Hola a tothom. Hola a totes. Com queda millor? Hola. Hola a totes i tots. Avui us presento... Hola a totes i... Hola a totes. Merda. Què faig? No sé ni què he de dir ara que tinc el paper. Queda una marató. Hola, sóc el Martí de Casualment i avui vinc a presentar-vos un projecte que em fa molta il·lusió presentar-vos. És un projecte que es diu Neurociència de carrer. Avui som un altre cop a Tarragona. Què sap la gent de Tarragona sobre neurociència? A veure si sobrevivim. Estressada. Què ha caigut? Puc venir de Terrassa, mira. Avui som aquí, a la plaça de la Vila, per saber. Som aquí, a la plaça de la Vila. Avui som aquí, a la plaça de la Vila, per saber què sap la gent de Prada sobre neurociència. Acompanyeu-me que ho descobrirem. A la plaça de l'Església, per saber què sap la gent de l'Espluga. A la plaça de l'Església, per esbrinar què sap la gent de l'Espluga. Avui som aquí, a l'Església Vella, per esbrinar... Bon dia, som a la capital de la cultura catalana. Doncs saber què sap la gent de Salou sobre això.